I la portavoz del PP a Palma, Margalida Durán, ha criticat avui la manca de transparència a l'Ajuntament. Denuncia que el consistori no ha informat de la sentència del Tribunal Superior de Justícia que anul·la el plantejament de la façana marítima i que obligarà a abonar a Endesa 1.208.000 euros en concepte de factures. Quines són les negociacions que s'han dut a terme per part de l'Ajuntament de Palma per pagar aquestes indemnitzacions a Endesa? Com pagaran els ciutadans de Palma totes aquestes indemnitzacions, 46 milions, metge d'1.208.000 euros, a Endesa?